valor o la gent li dona un valor, una expectativa molt, molt alta, molt gran, i per hi ha jugadors pels quals... Atenció, aquesta rematada i acaben gol. Acaben gol aquesta rematada tan bombejada. I no sé si és Adrián Bobby, crec que sí, que és Bobby, sí, efectivament, és Adrián Bobby, el jugador que ha marcat el gol, oportunista Adrián Bobby. Una jugada molt estranya perquè aquí veiem com la penja Adrián Bobby i al final és gol de Bobby, perquè encara que aquí està el porter, com se li escapa, encara que la toca Gerard González, la pilota ja s'estava dins. Veurem a l'àrbitre qui li dona el gol a la fitxa, si a Bobby o a Gerard González.